Home, tot el que sigui obrir-te una porta per xerrar amb amics i combinar idees doncs, i veure que tens uns sentiments que els altres et comparteixen amb tu, doncs, tot això dona moral i dona força, i sobretot en determinats moments de la vida, quan ja comença a haver-hi poques coses que realment t'importin i no t'interessin, doncs, trobar aquesta feina espiritual, per dir-ho d'alguna manera, és important. I llavors crec que, a més, ha de ser tot el que s'ha fet en la nostra vida no tindria valor si no tingués un final adient. Sí, jo crec que la gran lliçó de la gent, que la gent d'aquí alguns no en sapiu d'apreciar, que diuen, home, com és que això, aquest equip avui no funciona, demà ve l'Aguirre i pum, comença a funcionar. I, bueno, cuidado, la vida tot té les seves raons. Els plantejaments, i sobretot important ha sigut que el mateix entrenador reconegui com el gol aquell famós que es va fer al València a l'última hora, a l'últim segon, i va dir, és l'Espanyol, el públic, els jugadors, l'entrenador, els personals, tot això és l'Espanyol, tingueu-lo present. L'important és que nosaltres som l'Espanyol i no podem oblidar-ho. Això és una mica la filosofia de 40 anys perduts en el tirant por ahí.